fa 6 anys que estem aquí i ho hem intentat cada any. El que passa que la primera vegada que hem guanyat el primer premi ha sigut ara i estem molt, molt contentes. Doncs nosaltres ens hem inspirat una mica amb la nova col·lecció de les planxes GHD, que aquest any venen així de color verd i una mica rosa, i llavors hem jugat amb aquests colors. I bueno, hem intentat que es vegi el màxim possible el producte exposat i, bueno, i que faci maco i que doni una mica de calor de Nadal. Bones festes! Com que jo no puc posar el meu material, com si diguéssim, doncs sempre vaig a pensar posar alguna cosa que no sigui tabac. I bueno, la loteria em va superbé, la grossa, perquè primera que la gent sap que hi ha la grossa aquí que la venem, que el diumenge és l'últim dia, recordeu, i llavors, bueno, les postaletes aquestes de sempre les faig jo, vull dir, són fetes per mi. I bueno, vam crear l'AMP i l'AC, que són dos guardians dels somnis que creen, bueno, creen una sinergia, no? Tu et pares davant de l'aparador, tens un desig, nosaltres el captem i intentem fer-lo realitat. I bueno, ha superat les meves expectatives a nivell comunicatiu i bueno, és molt maco veure com la gent es para, escriu coses molt maques, moltes estan penjades, altres les hem guardat perquè són com molt importants i és maco veure el poble donant el recolzament d'aquesta manera, no sé.